L'associació d'entitats de la Casa de la Solidaritat i la Pau manifestem el nostre rebuig pels secrets dels companys cooperants Roque Pasqual, Alicia Gámez i Albert Vilalta, membres de la Caravana Solidària. Volem mostrar la nostra solidaritat amb els companys segrestats i el nostre suport a les famílies i companys de la ONG Barcelona Acció Solidària a la difícil situació que estan patint. La caravana va sortir el 22 de novembre amb l'objectiu de transportar material humanitari que diverses organitzacions catalanes envien a les seves respectives contraparts perquè puguin desenvolupar el seu treball a països com a Marroc, Mauritània, Senegal i Gàmbia. Destaquem la importància d'aquest treball de solidaritat internacional i la dedicació de moltes persones com en Roque Pasqual, conegut i estimat per la seva tasca tant a la Caravana Solidària com de col·laboració amb entitats de la nostra ciutat. Felicitem la decisió dels membres de la caravana de continuar la seva marxa. Segur que els companys segrestats l'haurien compartit. Segur que els companys segrestats l'haurien compartit. Considerem que s'hauran de prendre mesures per millorar la seguretat dels cooperants, però fets com aquest no ens pot frenar quan l'objectiu principal és millorar les condicions de vida dels més empobrits, perquè creiem fermament que s'ha de treballar per construir un món més just i perquè creiem que un altre món és possible. Llibertat ja, que tornin a casa. Llibertat ja.